Señor Dani, le muevo al tenis. Dani, ¿qué tal? Buen día. Hola, buen día a todos. ¿Qué tal? Dani, ahora, como saben, es el Michel que justamente en Miguel ha ganado la primera fase del actual Bancaixa. Ganador ya del Bancaixa en altas ediciones. El Michel de moda, diría yo. El que di en por esta partida. Todos los que tienen que opinar de la mateixa, dime el mateix. Ya veremos, ¿no? Perquè sí. No pots decantar-te per ningú. En principi està molt renyida, perquè són els grans dominadors avui dia del mano a mano, no? Álvaro, campió en infinitats de voltes, Soro l'any passat, en un gran moment, i jo penso que està molt renyida i anem a veure una partida magnífica. Està presentant-se la partida la mateixa per banda de J. Cano. Ahí estan els dos pelotaris al mig del trinquet. Álvaro ajustant-se a la faixa, Soro també. Dani, tu comentaves abans que és molt difícil ara omplir un trinquet, és molt complicat, les circumstàncies són les que són, però avui, si hi aniria, l'escala no es pot demanar més, la galeria lateral està a tope també, i l'únic un poquet de gateries de dalt, gateria, però ja sabem per què, no? Hi ha que fugir dels impactes que poden vindre forteig. Així que moltes sí, preparades també per si de cas, eh? Tu me la pares a mi, eh? Sempre tenen que estar mirant-la. Sí, bueno, hi ha un gran ambient, no està ple del tot perquè, ja t'he dit, avui dia és molt, molt complicat omplir un trinquet de gom a gom, així que molta gent, però penso que n'hi ha una entrada molt bona. Ja estan presentant Álvaro. Ahí tenim Álvaro Navarro Serra de Faura. Les baix, Álvaro de Faura, Dani de Benavites. El pilotari que vestix en falsa roja, que és el pilotari i l'escaleter més determinant del moment. El jugador a batre en qualsevol de les partides en les que s'anuncia i, a més, el vigent campió de l'individual Bancaixa. Continuador d'una saga, dames i cavallers, des de Massamagrell, Soro III. Ahí está la presentació de Quico Soro Juan, Soro III. Ha estat preparant esta partida esta setmana, acompanyat de Puchol, de Vinalesa i de Javi de Massalfassar, mentre que l'esparring d'Álvaro ha segut Adrián de Museros. El de sempre. Anem a fer la reballa. Adrián de Museros, anem a la reballada. Com queda l'assunt? Roig, el dau. Soro que ho té clar. Soro al dau, s'abracen els dos. Sí, ja que faran una foto de família, una més, per a l'arxiu. Bueno, pues anem a atracar a Pedrito. Pedro el Zurdo, vine, sí. Vinga, un botet. Pedro el Zurdo. Sí, Pedro el Zurdo. En aquestes partides, el que guanya la reballà i va al dau, millor. No, normalment sempre el que guanya la reballà pues, sempre demana al dau perquè comença golpejant i és un poquet de defensa començar al dau. Molt bé, són les impressions de Pedro. Moltes gràcies, Pedro, que està acompanyat de Víctor. I anem a buscar ja ubicació perquè això va començar d'ací no res. Víctor, que m'ha dit que a veure si el xinès ja m'emprèn. Una altra volta, Dani, fa falta pilotaris. Sí. Víctor porta quasi 3 anys, un cúmul de desgràcies. Està entrenant ja, però encara li falta un poquet perquè ha estat molt, molt de temps inactiu. Sí, al principi d'any m'ha dit. Però esperem que torne, perquè Víctor ha sigut un resto els últims anys de primeríssima fila, no? Fan falta sí. Gent. Però és cert que estan sentant els xetxomes també. Sí. Hem vist ahir, bueno, Puchol, Facheca, sí. Herrera, propi Jesús, qui més? Tomàs Santi Segon. És precís que la gent nova vaig aixint, no? I bueno, aquesta gent que està aixint, juntant la veterana que ja portem més anys, pues, penso que la plantilla pues, està prou compensada, no? Tenim així moltra, que ferirà Álvaro, ha triat Álvaro este feridor, ho han triat ells, no fa falta ni tirar els sols ni res. Sí. I el Soro, que sempre li ferix a d'ell Pedrito. Sí, sí. Els dos feridors que estan la mateixa també de moda. Sí, bueno, són els dos feridors de màxima garantia, no? Vull dir, pense que no... en el cas de feridors la cosa està molt, molt igualada també perquè segur que van a fer el seu paper de bona manera perfecta. Jo recorde fa 2 anys quan jugaven esta final, la final de l'individual, els mateixos pilotaris, igual a 55, estava fent el dau Soro, li feria a Oltra, i tots quedarem d'acord que aquest xoc el trau Oltra de la bolxaca. Sí, és veritat que el trinquet... El va tornar loco en la ferida. Sí, bueno, si no recorde mal, li va fer una treta i dos, quasi. És veritat que el trinquet de Montcada Oltra pot apretar més la ferida, l'escala està més baixeta.
este trinquete és més difícil apretar més la Frida, però bueno, que ho intentaran segur tant un com l'altre, però és com parlàvem abans, apretar el surdo a Álvaro és més difícil perquè Álvaro la té a la seva mà i ahí conforme li ve li tira, no? A un dret és més fàcil fer-li mal. Això com que cada trinquet també és d'una... Sí, sí. L'escala cau de la pelota d'una manera, sí, té sí. Més... L'escaló... Més caiguda, més ampla, és tot, influeix tot. Dani. Dime, Xavi. Si Álvaro ha guanyat 11 vegades l'individual, qui l'ha ajudat sempre a preparar-lo? Bé, Adrián Segón, no? És un xic que sempre ha entrenat en ell. I juga molt, Adrián, mano a mano, eh? Sí, sí. Pues m'acompanya Adrián. Adrián, quina és l'estratègia de la partida a seguir avui? No, l'estratègia, el que juga Álvaro, no? Álvaro és un dominador clar del mà-mà. Kiko és un gran jugador. Pensa que se volava una partida, però jo penso que Álvaro, encara que... Té 38 anys, encara el mano a mano domina més que ningú. I avui qui té més a guanyar i qui té més a perdre? No, el que té a guanyar és l'afició, no? Perquè això és el que fa falta en la pilota avui dia. El trinquet com està avui, això és meravellós, no? Que guanya el millor i ja està. Dani, tu eres de l'opinió que quan algú accepta jugar un desafiu és perquè es veu, per lo menos, en el 50% de probabilitats de guanyar. Sí, per supost. A veure, esta partida està superrenyida. Vull dir, Álvaro, a pesar dels 39 anys que està a punt de complir, la pilota l'eix fortíssima. S'ha quedat en l'espineta, no haver jugat l'individual, entonces té moltíssimes ganes de jugar. I bueno, i Kiko, pues, que anem a dir, campió en 28 anys, té una carrera encara i uns anys magnífics, i ho han acceptat els dos, no? I és d'agrair, no? Perquè, bueno, ningú els obliga i ho fan també, pues perquè l'escala i corda necessita també d'estos espectacles, no? Que la gent, al fi i al cap, el que vol és veure partides d'este nivell. I ara la pregunta per a Paco. Paco, ara Miguel, que està en bon estat i que és la companyera de ball de Dani, si fos valent també podria desafiar el que era guanyador d'avui, perquè Miguel, recordem, va tindre la lesió en els genolls, no l'ha tingut en els braços ni en el muscle. Per tant, el muscle el té bo, i les cames també les ha recuperat. També és un home a tindre en compte. Per supost que sí. Home, tot és qüestió de proposar-ho. Sí, no? i a més Miguel és un gran jugador també, mà-mà, no? És un jugador que domina molt la pilota, l'amaga molt bé i ara està allà al 100%. No? Un dels secrets del mà-mà és entrar-li a l'aire la pilota i Miguel també li entra moltes vegades a l'aire. Fonamental. Tu saps bé que el tercer d'acompany. És fonamental. Bueno, anem a veure què passa. Comença la partida, primer 15. Ferint Oltra, Faldau i Joan a la dreta. El Soro, primer 15 per a Soro. Sí, ja podem veure com en seguida el Soro, la primera pilota ja la gira cap dreta, a la careta. No, cada un gastarà la seva tàctica, no? Home, el Soro la girarà contínuament cap al Sant Jalons. I el que farà Álvaro, jugar-li a l'esquerra, perquè si algun defecte té és l'esquerra. Sí, bueno, diguem que són dos jugadors que tenen una mà espectacular, un a la dreta, l'altre a la surda i es fluixeix a l'altre, no? Però bueno, Álvaro suplix això molt bé fent-se avant a l'aire, en unes cames superràpides, no? I cims iguals de 15, anem a 60, galeries permeses, i a veure què passa, 30 neta per a Soro. I això ja la passa, se n'ha vingut al set a jugar-la. Palma... Recula, ahí se rebota arriba Soro, sí, torna a jugar Álvaro, pilota defensiva a l'escala, Pedrito donant instruccions, votant i pegant molt bé Álvaro, buscant-li la dreta de nou, té que menjar-se un poquet Álvaro. Sí, podem veure a Soro, pues, bueno, com la gira sempre de mitja trinque paga els escalons, i Álvaro pues, se fica a l'aire, no? Al 7 i mig, que és el que té que fer. Bueno, ara també pues, algun fallo és normal al principi, però bueno, la tàctica primeres... del Soro serà ixa, segur. Primeres pilotades, Balnet. Torna Oltra a buscar la ferida. Anem a veure el dau que fa i Soro. Anem en el monitor. Chua, se pensava que podia ser falta. Chua, molt en la dreta, Álvaro, ara, eh? Intenta passar-lo. El rebot no li va. Chua perfecta, el Soro, la chua perfecta. Ara ha llegit perfectament. Álvaro se n'ha anat avant a voler al 7 i mig. I el Soro veu que se fa avant i ara la chua més alta i toca de paret. I la veritat que el Soro ara ha llegit la chua perfecta. No? És el que dèiem abans, la pegada de Soro no és la pegada d'altres pilotaris que no passen, no sobrepassen Álvaro. I ha estat 7 i mig el Soro, i el Soro l'ha vist i l'ha penjat en seguida. El Soro cruça el trinquer, la pilota del Soro cruça el trinquer d'una facilitat pasmosa. No? Té un poderío en ixe braç espectacular. Que bonic l'espectacle, mira com està la gent ahí.
esta és la jugada que hem de ressaltar ara, com el passa, i pota, sí, sí, sí. Li pega molt bé de bo de braç. Ho ha llegit molt bé. I per damunt d'Àlvaro, la gent ahí, conforme se pot sentar, s'assenta, no? A la galeria lateral, que està a l'esquerra, també, que també plena de gent. És fet molt bonic, el triquem. Sí. Una matinal perfecta, ara falta que tots també ens l'oferisquen en quant a la partida. De moment, el primer xoc ha caigut de banda roja, és a dir, per al Soro. Ara el que apreta és Pedrito, la ferida. La passa a Kiko. Arruixa una miqueta buscant ahí la paret. I la muralleta també, torna a passar Kiko, se'l salva. Ahí podem veure el Soro la facilitat que té per arrestar, no? Una pilota molt forta d'Àlvaro, però bueno, ell en que l'isca de la paret, sí. En un poc que l'isca de la paret... Que pugui quedar-li la dreta, no? Per davant és impossible fer-li la 15. I s'ha igual, ell ja ho passa. Ja està passant ja. Passa ja ahí a l'1, eh? A veure si el rebot, li dia a l'aire, Pedrito, però deixa de rebot. Pilota al cap, ahí, que se li anava una miqueta, li busca les cames, la torna a passar, torna a castigar ahí la muralla. Uah, resta... I se va de rebot, a veure l'esquerra, però la passa a l'esquerra, que no és el seu fort, torna a buscar-li l'esquerra, i se duia molt de caldo. Molt ben jugat per part d'Àlvaro, un botibràs perfecte. Arrimat a la paret, si l'agrada deixar rebotar també li se tanca, sí. I això va perfecte. La en pilota és que, bueno, que quan van perfectes és sí, impossible sí. De passar, no? I així no ho ha fet Álvaro. Dani, contrasten les dos mans no dominants d'Álvaro i de Soro. Sí, bueno, pues l'han millorat els dos molt, no? Álvaro quan va començar de jovenet la dreta pràcticament ni la gastava i ara pues se defen molt bé i inclús a voltes ataca en ella. I el Soro també porta any i mig o dos anys que l'ha millorat, l'ha millorat. Mm. Evidentment no la forta d'ells, clar, però a base d'entrenament la veritat que l'han millorat i se defenen prou bé. 30 per 15, castiga a l'esquerra contínuament, sí. Està tirant i jugant-li totes les pilotes a la muralla. Totes a la muralla, totes a la muralla. Hay que buscar el punt més fluix del rival, no? Del rival i més mano a mano. Sí, perquè quan jugueu en parella o en trio és sempre distint. Tens un darrere que dius, bueno, si no la jugueu jo ja vindrà un altre, no? És distint. Pedrito. Dins. Ah, no, que bona pilota, tret ahí. Álvaro, mira, un altre. Impressionant. Ara, un altre igual. Impressionant, els dos. I se la tira dalt, no. Va de rebot. Impressionant. Els dos han jugat un muntó, eh? Moltíssim, moltíssim. Álvaro per damunt corda, l'ha soltat molt forta, el Soro i la resta, després Álvaro en la dreta. Moltíssim han jugat els dos. A dos. Bon 15 este. Molt bo. Primer s'aplaudiment, Xavi. Sí, perquè ha sigut el 15 més bonic. Quin braç d'aquell. Ai, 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 que li queda curteta. Molt, Álvaro, molt. Chua. Havien dit que estava parat, eh? Jo li sento a Pastor dir que està parant. A veure que... No sé què... De moment és tancalà en la llotja i li apunten el bal en el marcador. Bueno, en mano a mano tenim que recordar que la pilota, quan encara que estiga parant l'escala, poden tirar a dalt. Ja. En jugar en parella o... Un trio pues, no se pot tirar dalt de l'escala, no? Sí, però... pues F15, eh? F15. Sí, el 15 d'anar. Mano a mano, poden jugar lliure. Que pesades són de treure aquestes pilotes, però com les trau? Aquí també passa tots els rebots. Ai, la volea, erra la volea. Tenia val 30, 39 a 2. Si no s'entrega ningú, de moment van pel forteig, sí, eh? Sí. No van en... Cal fer dos xoguets a veure què passa. Sí, perquè saben els dos de la dificultat que tenen i bueno, volen anar des de primera hora que la partida vaig arrenyida, no? Perquè si se'n va els xocs, després se fa molt complicat, mano a mano, remuntar. Per davant li entra Álvaro, ahí el busca el racó. Perfecte, ella l'ha fet perfecta. Toca en piso, després muralla. Piso paret. Piso paret, que sol dir, no? Si toca primer muralla, pues, el Soro ho passa tot. Però bueno, aixina toca primer el piso i quan bota l'efecte s'amaga i és molt, molt complicat aquest rebot. El val per Álvaro, que torna a entrar-li per davant. A veure aquest rebot. El passa Soro. Álvaro penjant molt la pilota, a tocatela, la juga per davant de Palma, pot trencar, torna a jugar Álvaro, se li va per baix de la corda.
I a dos de nou. Sí. A dos de nou, el Soro ha restat ara molt també. Això té la palma que juga. Sí, és que té un braç, és que és impressionant. Va tindre una lesió també fa any i mig sí. O dos anys. Li va costar recuperar, com és normal, però està, jo penso que millor inclús. Inclús que antes de la lesió, i ara pues, el títol de campió individual pues, li dona una confiança pues, boníssima. Torna a entrar-li per davant, humisca una miqueta, sí, que té prou. Si toca la muralla primer, sí. Que no és fàcil, eh? Però si toca la muralla, ara se la deixa a botibràs, però bueno. És difícil que el Soro i aquest pilota les tire per terra. Pues a dos de 30, no, val per Álvaro. Estem a dos. Xoc renyit. Sí. Està costant més traure-li el xoc a Álvaro sí. Del dau que el que ha passat en Álvaro, que en Soro, que l'ha tret enseguida. Mitja, no? I a mitja, sí, sí. Primera falta que no comptabilitza. Soro ha tret molt bé el seu xoc del dau. Sí, però també, està costant un poc més. També ara estan un poc més calents i bueno, i antes pues, quan Álvaro està restant allí pel pillo un poc més gelat i és un poc pront. Ai, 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 ai. Això va molt ben fet. Ai, ai, ai. Mira, però ahí pues, podem veure el que parlàvem de l'esquerra del Soro. Té la dreta, Álvaro. La xua molt bé, a més, eh? Falta del Soro. No la passa. Per tant, el 15 és per Álvaro i també fa el xoc. Iguals a 5. Què és a dir? Iguals a 20. A 20. Amb empresa sí. Iguals a 15. Pues és de 15 perquè mano a mano sempre se sol sí, així sí, de 15 sí. Perquè... Si la partida se fa llarga, és molt pesat, el trinquet és molt gran i són moltes pilotades. 55 metres té de llarg, aquest trinquet. És molt gran, els trinquets no estan fets per jugar mano a mano, estan pensats per jugar en parella o en trio. I bueno, i ahí la dificultat, no? És llarg i també d'amplària, tampoc està gens mal, eh? No, els trinquets més grans, els més grans que n'hi ha, no? Parlant de lesió, com tens la mà? Millor. Millor. Tu en la mà con la tens, però te fiques ahí, fas un pontet i la sentano... Millor, se me van infiltrar i bueno, i sempre estem ahí arreglant-se i canviant-se coses i provant coses hasta que trobes la manera de que no te faci mal, no? Però estic millor. Bueno, comença el tercer xoc. Ferin Toltra. I al dau, ahí tenim a Soro. Mira, com apreta. Se li l'apreta per davant, com apreta, eh? A l'aire li entra el Soro. Ui, el rebot. Molt, Álvaro. Torna a buscar-li les cametes. De palma a l'escala. Pilota defensiva total. A veure el Soro com faig la caiguda d'escala. Per baix. La intentava fer bona. Se la xuga molt. Se la xuga molt buscant la corda i bueno, pues li pega... Pues busca corda, muralla i careta. Tot, clar. Álvaro ja estava ahí al 6 i mitjat esperant-lo perquè és l'única manera de passar, la fent davant, perquè si la deixes botar allí en els escalons ja és molt, molt complicat. 15 per Álvaro, per tant... Oltra està ferint ja molt. Mira. Torna Soro per davant. Perquè té un braç fortíssim i la xuga molt forta per allà, però li apreta molt la ferida a Oltra ja. I està com si fos una ferida també. Igual, però este la tira al nou fàcil. Amunt. Li salvava. La teva en Álvaro per fer ahí algo, eh? Sí. No tenia bona per fer alguna cosa i alguna cosa ha fet, el 15 demana calma. Álvaro la volea i el botibràs sí. El domina a la perfecció, com jugador un mitjer. Jugador de carrer. Com un mitjer, pràcticament. S'ha fet en els carrers de les Valls, sí, però... en el seu poble, en Faura i companyia. Tota la vida ha jugat a l'aire. No és fàcil, eh? I ell s'ha pegat, la veritat, que la domina moltíssim. És un mitjer total, sí que de veres. I el poem avant, també. Uf! Molt de braç, li diu Pedro. De braç a l'aire li entrarà. Ai, se li va. Sí, se li va per baix, però bueno, ja l'havia girat també per als escalons. Ja està bufant la careta, ja. Li se'n va per baix, però té que jugar així, Álvaro, ja ho sap. Que llàstima. Li ha entrat perfecte, eh? Sí. Ell mateix ja ho sap. Està enfadant-se en si mateixa. El millor, jo crec que la millor volea que hauria tindrà tota la partida. O una de les millors. Que està ben xuat, està preparat per a xuar-la, però... Tu saps millor que ningú. Sí, bueno, la més fàcil que tens la que erres, no? Tenim que dir que fa fred i els xuaors, fins que no portem 3 o 4 joves xuants, no te trobes a voltes encara al 100%, no? I és possible que encara tinguin alguna cosa de xelor en les mans i per això aixe fallo, no? Le comentava des del vestidor, Álvaro, esa condició en què estàs donant tu, Dani, el que ha patit dels dits. Sí. Álvaro ha tingut... Ja està dins. Oh, la treu encara, Kiko.
Molt i pot fer 15. Xua molt bé. Pot fer 15, sí senyor. La Xua volea aquí quasi davant del palquet i la tira amb una facilitat pasmosa, no? Allí al 9, 9 i damunt de que la Xua al rebot és que la xira pa la careta. Es veig molt bé els dos, eh? Es veig... Estan fortes els dos, és de veres. Es veig a plen... a tope de facultats i pense que la partida serà molt disputada. Xavi, què canta Canana, que no acaba d'escoltar? Estan donant de 5. Roig? Sí, sí, roig. Torna a carregar. Volea d'Álvaro, que toca tela, ja, ja, i que toca tela, el Paferé. Sí, la pilota quan ve de la tela, la forta, lo forta que anava, bota i ja li passa per dalt. Aquí, té el pal que raere i no li dona, no pot regular, no pot fer res. Bueno, pues vali 30 per a Soro, per a fer el xoc al rest, eh? Vali 30 d'Álvaro. Sí, perdó, per Álvaro, per a fer el xoc del rest. Sí, sí. Tindrà que afinar-se el Soro si vol no perdre el xoc al dau. I Adrián li diu a Soro, diu, tu resta-li la primera. Així cada un... Mira, mira, mira. Hombre, pues sí que li ha restat i, a més, fenomenal, eh? Que pilota de uno i de l'altre, sí, eh? Sí, sí. Volea d'Álvaro. Álvaro volea sempre baix d'ella. I ara la tindrà millor. Sí. Mira, mira. I puja a l'escala, té que córrer amb un to, eh? Di falta, mal, mal, sí. Rivera la veu falta, tocarà la corda. Álvaro juga moltíssim, ara. Moltíssim. A veure, una veu autoritzada com la de Vicent Bataques. Com veu això? Ara Álvaro ja ha trencat el joc des del rest. Ha trencat el joc perquè l'ha de joc, el Kiko, té mal. I la vera ha pogut trencar i perd un joc molt bo. Per tant, havia un canvi de cante per Kiko. Sí, per quina raó? Per la joventut. L'altre, jo crec que se cansarà un poquet. El tio Moro se cansarà. Aquest partit de mano a mano és molt pesat. Gràcies. La veu autoritzada de Vicent Bataques. Vicente Bataques, Barra Mitxer. Bueno, jo tinc que diferir un poquet en l'opinió de Bataques. Jo pense que la condició física d'Álvaro és tan bona com la de Kiko, a pesar de tindre 10 o 11 anys menors. I Álvaro està en facultats per plegar al tope al final de la partida, segur. Pues deixeu-me que opini una altra persona, Pepet. Digue'm vostè les claus de la partida on estaran. Pepet, que va ser jugador de pilota. També Pepet. A mi m'agradava a favor d'este, però és que per guanyar-li Álvaro, ojito, ho has de guanyar ben guanyat, si no, no li pot guanyar. Jo crec que la clau està així. La clau està en el dau. I perquè este del resto el pot traure, però si no s'espavila el dau, mal. Quan es referís a este, parla de Kiko. Ja sé que té més prop, no? Gran punter, Pepet, de Dia Marchand. Sí, Pepet i Vicente Pataques també, bon mitxer. Sí, que anava així, molt bo. Tots ells estan millor en acció a tots. Dani. Jo no, jo ho sé, però... Ah, mira, tu eres molt jove. Que bé l'ha tancat ara, Álvaro. Mira, mira, qualifica la pilota ahí a l'esquerra. L'ha tancat molt bé, el que parlàvem, piso paret, el Soro se queda un poc més arrere, a l'altura del 8 i mig, i quan vota ja no li dona temps perquè se tanca. Pedrito oferint-li a veure per on la pot... pot enganyar una miqueta i el rebot. Això va molt bé. Però està esperant ja l'aire, un altre rebot, el raconet. Ara la fa un poc més. Torna a rebotar. Va molt bé. Mare meua, mare meua, mare meua, si la passa. Sí que l'ha passat, ja la dreta d'Alvaro no és ja la quiera, tens tota la raó del món, eh? Ja la domina molt més. Xua, xua. Ara avanta volea, que és lo d'ell. Ah. Bueno, ara s'enganya un poquet, però està ben entrat, sí. Està ben entrat perquè la pilota no ve molt alta i ahir va cara d'ella volea. Té bona, està... Sí, se la xua i, bueno, està ben entrat i ben xual. I Simo se'n va per baix un poc. Simo li diu algo i ell diu, si la tinc molt bona. Sí, sí. I és de veres que la tenia molt bona. Sí. Paco, i que pront de canviar la postura. Havien arribat a donar de 10 rojos i ara ja estan donant de 5 blaus. Això és aixina. Sí. Un 15 canvia la postura de seguida. A l'escala. A veure què fa aquesta pilota, Cavallers. Està parada en aquesta ocasió. Ara la pot tirar dalt, no? Sí, sí, sí. Se pot tirar dalt, juguen lliures completament. Però a Ciutat no l'ha caigut encara ninguna, eh? Esto no saben que este galeries... És... Està junt, eh? I la tela, esta tela tampoc és una tela que està molt alta i el palco tampoc hi ha molt de hueco, però bueno, el Soro, la força que té, a pesar de que està al 8 i mig o 9, la buscarà segur. Que arribi o no arribi és una altra cosa, no? Mira, mira-la. Busca dins, busca dins. Medideta. Busca dins. Està junt, eh? N'hi ha una distància i no és fàcil. Pues si el trinquet és 57 metres, la guarda fer de més de 50.
30 per 15, Roig. A veure d'ahir, el Daude buscant-li sempre el mateix. Que llarga la fa, eh? Ara sí que busca. Ah, toca a terra, té raó. Mira, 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 una altra vegada. Soro a l'aire. Ara tira per baix. Sí, el Soro se fa avant perquè té que fer-se avant i bueno, li se'n va per baix. Ja tinc mala sort de perquè la s'encara dalt i li pega al bolinxó, que sí. Digam, i bueno, la pilota ha anat a l'escala, però fa joc. I Álvaro està en ella, claro. A dos. No, i la té bona per passar-la, la palma. Sí, ara se fa... La xua de Manro aixina un poc caigut i li pega la corda. D'haver passat també tenia ahí... Perquè venia la careta, també sí, passava sí, venia la careta. I a dos. Per davant li entra. Oh, oi. I se té de pressa, el Dau. I ara què fem? O de braç. Ja està buscant. Pelot. Botant i pegant. Volea. Volea, toca, tal, el que tu dius, la tala, la baixeta. Molt bé, Álvaro. Està parant el 6. En el 6, si toques, cal, el del 6 para sempre. Entre el 5 i el 6... Han jugat molt ara, eh? Ara poder sí. A poder és 2. I, bueno, ara Álvaro li sembla l'escala. No podia fer molt més perquè la pilota venia també tocant la tela de dalt i quan bota li passava per dalt i ja fa prou passant-la, no? Ara sí que s'encara a dalt, suposem, Kiko. A veure, Kiko, què fa. Ahir en el parquet estan ja preparats per si de cal. S'enganya. Mira, s'ha fet 15. S'enganya i s'ha fet 15, sí. Ha pegat a la tela un ferro i ha passat la pilota per baix de la corda i és 15. Ha tingut ara molta sort. És 15. La gent protesta, però és 15. Sí, sí, no diu. Si Rivera, que està ahí, no diu... La gent no protesta, murmulla, no? Si no diuen res, l'home bo és 15. I no diuen res. Remuga, la gent remuga pensant que ha passat aquesta pilota. S'ha fet 15 ja soles i en pau. Chua, també Chua Álvaro. Uf. La passa a Soro, barbaritats. Han xuat moltíssim. I ara què? I ara no. Una barbaritat ha xuat Álvaro les dues pilotades. La primera li la passa al Soro, ara no pot, però és que anava fortíssima de Álvaro. Ja són dos xocs, és que ha tingut fortíssima. El bal. Sí. El Soro al rest i no ha acabat encara el xoc. I no l'ha acabat. El primer xoc el perd i en este ara veurem sí, què sí. passa. De moment estan a dos. El rebot. Fa molt llarg el rebot, eh? De punta a punta. I ara l'erra Álvaro, com millor la té també. Ara Álvaro pues, també... És una poca de nervis encara, no? No sé. Bueno, nervis no, perquè ja són jugadors, diguem, molt veterans. Consagrant, no? Bueno, la partida ja porta un ratet jugant. Bueno, pues perquè se fan fallos, perquè són moltes pilotades i que jugar, vols ajustar a voltes perquè molt. Perquè si no tens a ningú que dius, Joana, tu que jo no puc. Vols ajustar molt i passa. Vam a tindre bal, eh? Va, rebot, rebot! Solo de rebot. La llarga moltíssim. Ix. Estarà a parar. Sí, ara a parar. Estarà a parar. Ara veurem, ara a parar. Vali 30 per als roxos, és a dir, per al Soro, per al Roig. La gent, a veure què passa, com abans. Estar a dalt. I està així. Està així que se queda a dalt. Bueno, pues ha fet el xoc al rest. Ja estem iguals, ja estem iguals. Li ha costat diverses voltes val, però al final ha fet el Soro. Ha tingut un poc de sort l'altra pilota, ixa que... Pepe tenia raó, Dani, que diu, així el rest va fer-lo. Ara, el Dau del Soro és el que té un poc pendent, sí. És el que deia Pepe. Sí, però bueno, estan iguals a 25 encara, porten 4 xocs i si la partida va aixina s'allargarà perquè segur que ningú dels dos abandona i són guanyadors els dos. Dani, anem a parlar amb Vicent del Sina. Vicent del Sina, com està veient tu? Bueno, jo de moment veig una partida molt peleona, no molt igualada. Encara que d'aixida donament a favor dels roxos, però bueno, jo veig que Álvaro s'ha fet dos xocs davant. Però clar, això és molt pesat, eh? I veig els dos jugadors molt preparats i físicament jo crec que el que va donar de si a l'hora de la partida. Si la partida va molt pelear, ja veurem físicament qui aguanta més. Físicament els dos estan com dos bous.
Sí, pero home, per edat, Álvaro és major, no? Entonces deu d'aguantar algo menos. Ara, és el que tu dius. Físicament els dos són dos bous. Gràcies. Vicent Alsina. Dos bous, però no de corro. Mira, mira. Falta. Sí, se la juga perquè té una oportunitat per jugar-se-la i la seva obligació és apretar-la tot el que pot. Ara ja té que anar en l'espai. I ara pues, segur que la fa més llarga i... Ara passar-la dins, de la, ficar-la dins del dau i s'acaba. Mira, mira, con la puxa. Alça més i la fa un poc més llarga, és normal. Rebot, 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 li diuen. Ara a l'aire. Això perfecte, també Soro. Una deixada molt lenteta. Molt bé, això de tenis. Pareix fàcil, però no, fàcil, però no? No és fàcil, perquè amortiguar la pilota conforme ve i deixar-la tan proper de la corda, però ho ha vist molt bé, el Soro. Sí, ha vist Álvaro allà en el 8. Ho ha vist molt bé i l'eixi perfecte, molt bé. Ja estan donant 5 una altra volta, Rojos, Xavi. Sí, això és el món canviant, això és com la bolsa. Com l'estava esperant-lo. Sí, com la pica de forta i Álvaro, que bé estava ella, I lo ve que l'ha aguantat a l'escala, altra volta. Uf. Sí, Álvaro a l'aire a l'altura del 7. A volea. Molt bé. O de braç. Més llarga, però també la passa. Ara té per a castigar ahí, i castiga, però botant i pegant en la dreta era més complicat. Pilota fortíssima, sí. Del Soro. És que com... no sap la gent com baixa pilota. Com l'ha picat a l'altura del 6 i mig i la gira per als escalons. Toca muralla. Fortíssima, i Álvaro està en el puesto, perquè és que té que jugar ahí. Si se queda al 9, eixa pilota no fa quasi ni rebot, no? I molt bé per els dos. 30 neta, Dani. Sí. De moment per a Soro, sin el dau. I otra que no pot fer cap falta, que ja n'ha fet una. I ja passa, uf. Molt bé, Bé, molt bé. Álvaro botant i pegant de la dreta. Això està defensant-se ahí com pot, però este torna a castigar, Ara l'ixi per el mig del trinquet. No toca res. Ara la fa més llarga, sí. Perquè veu que Álvaro està adelantat i la fa més llarga. I se li queda. Sí. Ha tocat ahí algo. Ha passat justet a la pilota i ha agarrat alguna xunta d'una llosa o algo i s'ha plantat la pilota i el Soro se confia un poquet pensant-se que ve més a pressa, però la pilota no ha votat lo que devia de votar. Pues 15 i 30. Vinga, hi ha que ficar-te uno, si te la passa pa tu. Si la passa pa ell, hi ha que ficar-li tensió. Si la falles, ha fallat. Vinga. El coach. El coach. El coach, estan de moda ara. Botillero. És que hasta si mato el botillero, millor. Eso es en anglès i coses d'estos nostres en València. Botillero s'ha acabat. Uf, va parar. No, pot jugar. Ha pegat després del 6. Oh. Ha pegat després del 6, con lo cual no està parat. La pilota fa xoc i... Què han de fer? I Álvaro pues, també se la juga i li se'n va per baix. Igual confiava a lo millor que estiguera parat, però bueno, l'home bo no diu res. No, estava en ella. Si l'home bo no diu res és perquè la pilota està en moviment. Està en xoc. L'espera molt bé, Álvaro, i fica la palmeta, sí, perquè la xua perfecta del dau. I l'altre que ve l'espera també, Uf. Molt, Álvaro, eixa dreta d'Álvaro sí que té raó, tu, que ha millorat moltíssim, moltíssim. Uah, ara, que... Soro, la xua... Impossible de tornar, Pilota fortíssima per la paret, Álvaro el pilla un poquet adelantat, com és normal que té que estar, i no se pot tornar. Saps qui és l'únic que les podia tornar? Serà sol segon en l'esquerra de Palmeta, ahí a la vora de la muralla les passava. Sí, Paco Genovés també tenia una esquerra a l'aire fabulosa. Bueno, Paco ja, increïble, no? Paco Genovés, increïble. Però bueno, inclús així n'hi ha pilotes que la piquen... Això és un dir que dic jo, sí, no? Però que n'hi ha pilotes... Perdir la palma que tenia, sí, o que ha tingut sempre. José Encalaté. Para que no xuga allà, perquè s'ha retirat, però que té aquesta palma preciosa. La millor que jo he vist. I tu no veig, és que passa esta mesina de palma. Parlant de palma, no te pareix a mi? La de José segur d'una altra categoria. L'esquerra de José segur fa algo extraordinari. Però bueno, el que parlàvem, que inclús a pesar a voltes i tenen una bona esquerra, n'hi ha pilota que és que és impossible de passar, perquè te la piquen, la pilota te toca muralla mig metro abans d'on tu estàs i no t'ha donat temps a ficar la mà, no? Me preguntas Paco Nadal i Dani sempre per a referir-se a José María Serrasol s'ha referit com el gran mestre. Bueno, és que és així. Ha sigut en diferència per mi el catedràtic més gran de la pilota, no? Tu t'has mirat en ell moltes vegades, no? Sí, jo en l'únic pràcticament que m'he mirat ha sigut en ell. A part de que, bueno, com a persona
és magnífic. Jo tinc una relació molt bona amb ell i com a jugador i company, per mi ha sigut algo irrepetible. Ho vaig notar molt quan se va retirar i la veritat que parlen ell de quan en quan i és un tio fabulós. Això que sempre has tingut en contra. Sí, molts anys, però bueno, era un plaer jugar contra ell, perquè t'ensenyaves moltíssim i a voltes t'ensenyes molt del rival, eh? Paco, no oblides que el mateix Dani li feria germà a Sarasol, quan sí, era un criet. Així no és. Que barbaritat, sí, Kiko ha jugat ara. A Kiko, quan se li queda plantat, Dani... Té un braç de ferro, jo sí. Dic que té el braç més fort de tots i ell plantat, que no té que menejar-se, i aquesta pilota li s'ha quedat i ell solta tota la potència que té. Un tio d'una envergadura com la d'ell i la pilota va a una velocitat. Adelanta passos, sí. Però se li queda penjat, tindrà que correr. Oh. Muralla, careta, muralla. Molt bé, perfecta la jugada del Soro, ara. 30-15. 30-15. El gol la deixa molt bona. Sí, Álvaro, que se fa banda volea li tira un poquet allà dalt, li salvava un poquet, entonces li se queda curta per això. Però ahí podem veure el Soro restant al 9,5, a bot i braç, en quina potència resta. Té el peu pràcticament damunt del tamborí, allà en el resto, i pilota feta d'Álvaro de Dau, que va molt forta, a bot i braç, la tira a altra volta ahí, perquè sí, de punta a punta, quasi tan forta com anava, no? I la fica allà a l'1, És impressionant la força que desplega aquest braç. Talones sí que neve que estan tallant-ne. A Montó. Xavi. A Montó, i això és bo. Això és bo. Els travesses estan en marxa. Ara li sembla un poc més llarga, el Soro de rebot. Sí, però són rebots, això cauen molt bones. Ara hi podrà fer més Álvaro, vinga, a veure què fa Álvaro ahí. Ai, això és rebot. També va un poc llarga. I neix bona. I que ahir és bona també, perquè això en la dreta, i ara votant i pegant. Arrere. Oh. Molt bé, quines cames també fent-se arrere. Ara li tirarà a volea, i ja la té passa també. I que se li complica Álvaro. Sí, Álvaro la té a la dreta. Bo de braç, ara. Ahí podem veure. Una altra volta a la dreta. Ahí podem veure el Soro, com tira la pilota, una facilitat de 40-50 metres. Pilota que ve forta cara d'ell, i la veritat que està en un moment una barbaritat espectacular. Dos xoguets per davant, se'n va el Soro, 35-25. A veure, un home que estava aplaudint molt els 15 del Soro, això ja vol dir alguna cosa? Jo soc neutral, el que veig el Soro, el veig molt bé. Ara ja va 2-2 per davant. Dona igual, però Álvaro té molta corda encara. Doncs esperem que n'hi hagi corda i que n'hi hagi partida a Montó. Això és el que desitja la gent i el que desitgem nosaltres sempre. I nosaltres sempre volem, Dani, clar, i tu ho saps de sobre, perquè després has vist alguna partida de les que has jugat tu mateixa i l'han fet després per la vesprada o algo. I nosaltres, que igual eren 55, això i tu diràs, home, però per favor, que estic mort, com i volen estos que igual eren más 55? I el jugador vol acabar quan tantes. Que el jugador vols arribar i xantar el més pront possible. Exactament, no? Però clar, que ara nosaltres parlem de l'espectacle, de la gent, que disfrute tota la gent. Bueno, este xoc pense que és molt important, perquè 35 per 25... Bueno, si este xoc el fera el Soro, seria en tres xocs. Ja seria més difícil, I si el fa Álvaro, pues està ahí, no? Pot jugar-la ahí, estarà parada. Sí, està ara parada. Se queda parada. Avui n'hi ha pilotaris de totes les èpoques. Està mitjant també Argat primer. Sí, m'està parlant de l'Argat primer. Ahí està a la vora de la corda, al costat del 4. Que gran també pilotari, i que gran persona també. Ex-marxador de Pelayo. Sí. Palma bona. A l'escala. Ai, ara té que córrer, no. Has barat. No ha arribat sí, a córrer. Sí, la pilota, quan rebota, com la xua Álvaro en l'esquerra, pues l'efecte el fa cap a l'escala i puja dalt. El que passa que el Soro pues, ha així tard i ja no ha pogut, no? Ja has barat un poc. 15 net per Álvaro. Clotet, però ahí l'esquerreta, mira, se li ve a la dreta. Agarra dos parets, sí. I deixa la dreta. Passa la pilota. I Álvaro també s'ha passat-la. Dani, pot ser que estiga deslumbrant-se? Perquè entra el sol per ací,
La dreta d'Álvaro. És possible, el que passa que no veig que entra algo de sol i està en la muralla, en el piso no ho veig, però és possible, perquè... És que ella ha dit ara, dic, no veig. Però no crec que ho diga per la claror que entra, no? Perquè la claror està en la muralla a voltes i quan la claror està en el piso sí que, quan passes tu per aquest espai sí que molesta, no? Bueno, pues és un trinque que para un poc fosc i a lo millor és més per això. 30 neta, per Álvaro. Que bé l'aguanta l'escala. Sí, això a l'escala i que torne. I molt bé, també. Un altre igual. No pot fer-li més. Ara sí. I molt tan i pegant, sí. Se fa avant i l'aguanta molt bé. I ara més darrere, a córrega un poquet. I saps que bé on és tu. Que bé l'estua sempre, Álvaro, dices, Volia salvar-lo i no pot salvar-lo. Arriba molt a la muralla. Sí. Torna a dir que algo que no veig, no? Xavi? Sí. Alça els tres braços com si... És que el trinquet també para fosc. La coberta al ser negra no... Sí. No permet massa visibilitat. Sí, això sí que és veritat. I bueno, avui, a l'haver també amb un toxent, bueno, la pilota... Quan tu ja veu és oscura i la gent fa un contrast, no fa contrast, no? Perquè para tot molt oscur. Bueno, i després tenim que veure que la pilota també va molt forta i a voltes pues, són mil·lèsimes de segons que li tires un poc més tard i l'erres, no? 15 i 30. Ara s'ha esbarat, mala sort. Mira, que està a l'escala. S'ha esbarat, no ha caigut. Ara s'ha fet avant Álvaro, s'ha esbarat. Sí. El que antes li ha parat al sol, li ha passat a ell. A dos. A dos. Ha que meter el marcador ya, de 30 neta a 2. Toca tots els escalons. Contra, com la deixa morteta, cau. Toma, toca tots els escalons. Un dia ho contàvem. Sí, ara sí que se queixa Álvaro de la llum. Sí. El que no la veu. Un dia comentàvem, perquè els espectadors es donen una mica a compte, lo complicat que és la ferida que toque els quatre escalons, sí, que toques tots. Això és molt difícil. Molt difícil. Molt I este les toca quasi sempre. Bueno, sempre tan bo, però molt vegades. Molt vegades. La deixa morteta. Ara toca tres. Però ferix molt. I ja estarà parada allí dins, segur. Sí, ara el Sorol sap que li apreta la ferida i una manera de defendre's pues, la tira a l'escala el més llarg que pot i perquè sap que Álvaro, el ser zurdo, allí té dificultat per jugar-la